Aquest noi és un esbojarrat. Sí, i qualsevol dia tindrà un accident, de la manera que corre. Hola, amics. El programa d'avui el dedicarem a fer apreciacions sobre terceres persones, a fer comentaris sobre el seu temperament, la seva manera de ser o de fer alguna cosa i sobre el seu caràcter. I també a explicar què li ha passat a algú. Però ja que avui va d'apreciacions sobre persones, hem volgut saber què pensava la gent sobre el presentador d'aquest programa. És a dir, sobre mi. A mi em cau molt bé aquest jove. El trobo molt trempat i molt simpàtic. No em cau gens bé. Es vol fer el graciós, però jo el trobo molt poca solta. A mi em sembla que aquest xicot no treballa gaire. El trobo una mica gandul, la veritat. El meu Carles? Ai, jo em penso que val molt. És un noi molt intel·ligent i molt complidor. I que no es torni a repetir. Entesos? No es preocupi. Li asseguro que no tornarà a passar. Pobre Jaume, tan bon noi que és i tant que compleix i sempre se la carrega. És que aquí no es pot ser complidor. Per què t'ha fotut crits, el director? No, per res. És que hi havia un error en una comanda que havia fet jo. Doncs jo trobo que no n'hi havia per tant. El que passa és que aquest director és un dictador. No, home, no exageris. Tampoc no n'hi ha per tant. Home, Déu-n'hi-do. Potser és molt competent i molt intel·ligent per als negocis, però com a persona és molt desagradable. Jo no el puc veure. Jo no el puc veure. No n'hi ha per tant. Déu-n'hi-do. Què dius ara? Ja pots comptar. No n'hi ha per tant. Déu-n'hi-do. Ja pots comptar. Ja pots comptar. Aquell sí que vive. És feliç, no ho pot pas dissimular. Qui, en Coromines? Ja pots comptar, no n'hi ha pas per tant. El que passa és que et fa enveja. A mi em cau molt bé. Trobo que és molt simpàtic i molt educat. Això sí, però és burro, no entén mai res. No deu ser pas tan burro si dirigeix una empresa. És clar, l'empresa del seu pare. Aquí tenim un típic mascle mediterrani. Mireu-lo bé. Això és la cara. Això és el front. Fixeu-vos bé que dic el front. Aquí hi ha una orella. I aquí una altra orella. Té, per tant, dues orelles. Les orelles li serveixen per sentir-hi i també, si és necessari, per aguantar les ulleres. Veieu? Les ulleres s'aguanten per les orelles i també pel nas. El nas és això d'aquí. Aquest exemplar té un nas de dimensions considerables. Damunt del nas i una a cada banda hi té els ulls. Els ulls. A sota del nas hi ha la boca i els llavis. La boca la té plena de dents. Això és una dent. Una dent, dues dents, tres dents i... un queixal. Un queixal en bones condicions. El cap i el cos estan units pel coll. El coll. Immediatament hi trobem les espatlles. Això són les espatlles. De la part posterior del cos en direm esquena. L'esquena és això. A partir d'aquí deixa d'anomenar-se esquena i passa a dir-se cul. Les extremitats tenen noms diferents. Això són els braços, un braç i un altre braç.
Això són les cames. Una cama i una altra cama. Al final del braç hi ha les mans. Una mà i una altra mà. A cada mà hi ha 5 dits. Aquests són els dits de la mà. I aquests altres, els dits del peu. Un peu i un altre peu. D'això se'n diu taló. És famós el taló d'Aquil·les, com ho són també el genoll de Schuster i el turmell de Maradona, per la seva fragilitat. I finalment tenim la barretina, que és una part del cos sobre la qual els científics encara no s'han posat d'acord respecte a la seva funció i finalitat. I això és tot. Moltes gràcies. Saps que l'Anna ha tingut un accident? Què dius ara? Què li ha passat? Ha caigut a les escales del metro. I s'ha fet gaire mal? Home, Déu-n'hi-do. Sembla que s'ha trencat un braç i s'ha donat un cop bastant fort al cap. On l'han portat? Al clínic, a urgències. Xxt. Saps que l'Anna ha tingut un accident? Ha caigut. S'ha fet mal? S'ha trencat un braç. S'ha torçat el turmell. S'ha tallat el dit. S'ha cremat la llengua. Perdoni, venim a veure una noia que ha ingressat aquest matí. Es diu Anna Jové. Que ens pot dir com està? Encara està inconscient. S'ha donat un cop molt fort al cap. És greu? No, però de moment no pot rebre visites. I a part del cop, té alguna cosa trencada? No s'ha trencat res. S'ha partit la cella, s'ha fet un tall al braç, però sense importància. Bé, doncs, gràcies. Ja tornarem demà. Hola, Anna, com et trobes? Hola, molt més bé. Em fa una mica de mal al cap, però res més. I ja et tracten bé? Sí, prou. Ahir van venir, però hi havia una infermera molt antipàtica. Sí, n'hi ha una de molt antipàtica. Tota l'estona m'està renyant. Ara fes això, ara no facis allò. Però n'hi ha una altra de molt maca. I a més és molt divertida. Però és xafardera. Sempre em pregunta coses. Ho vols saber tot. Quants anys tinc, si tinc xicot, què estudio... Hola, maca. Com anem avui? Qui són aquests nois? Què et sembla, senyor Puig? Un poca vergonya, però gens burro. No em cau gens bé. Et creus res del que ha dit? Penses que ens donarà els 2 milions? Ja pots comptar. Potser pretén que el creiem, però menteix, això és segur. I no dubto que el que vol és aixafar-nos. Aixafar-nos? Matar-nos? No, espera't. No vols agafar el cotxe? Anem a la cabina de telèfon. Què vols fer? El més llest guanya. Agafa el telèfon i truca a la teva pensió. Segur que ens seguiran a qualsevol lloc on anem, però hem de treure els papers de casa teva sense que ens els prenguin. Digues a la mestressa de la pensió que els porti a la redacció del meu diari. És un lloc segur. Nosaltres l'esperarem allà. I d'ella no sospitaran fins que sigui massa tard. Ui, no coneixes aquesta dona. No em pot veure. Au, a telefonar. Ja inventaràs alguna cosa. Digui, qui és? Martí, és vostè? No el vull a casa meva, Martí, prou, s'ha acabat.
Vostè és un gandul, un deixat i només em porta problemes. No, sap com està la seva habitació? Sap com l'han deixada? I per què precisament la seva habitació? Prou, no vull saber res de vostè. Què diu? Un accident? És greu? Què ha passat? Ha caigut? S'ha trencat alguna cosa? La cella, una dent? Ah, doncs ha tingut sort. Això li passa per imprudent i atrevit. Quan vindrà? No pot? Què diu? Que s'ha trencat un braç i un turmell? Reina Santíssima! És greu, però què li passa? Necessita alguna cosa? Aquell home ha deixat tota la roba escampada per l'habitació, però uns calçotets ja els trobaré. Ah, no? Què diu ara? Què? Dalt de l'armari? Sí. Del meu armari? De l'armari del passadís? Per què hi fa una carpeta dalt de l'armari del meu passadís? Ah? Sí, sí. A veure si m'entén. El meu armari és meu i vostè no té dret. Vostè es pensa que sóc babaua o què? Ah, està bé, sí. Sí, ja li porto la carpeta, si la trobo, però és l'última cosa que faig per vostè. Quina adreça? Què és això, una clínica? Ximple, més que ximple. Ara vinc. Una carpeta. Una carpeta. Ves què hi fa una carpeta dalt del meu armari? Ai, la gotilla. Ai, jo sí que cauré, jo. I em trencaré la cella, el nas, el llavi, tot m'ho trencaré. És veritat. Una carpeta. La tia de la pensió, si em veu, em mata. Ja ha passat. I el xicot aquell de merda no es presenta lloc. La mare que el va... No surten. És que guarden els papers a les oficines del diari, aquells animals. Què fa aquest aquí? Ep, què passa? Un paquet. Què és aquest paquet? Com s'entén, el paquet? Els papers? La mare que el va? La dispecera em treu de casa seva. Ha vist que no tinc ferides i m'ha dit de tot. Però és igual. Aquí tens. He complert. Molt formal i molt complidor, sí senyor. Et felicito. No s'haurà equivocat, espero. Espero que no. No, és això. Papers que valen molts duros. Saps? Tinc ganes que aquesta història s'acabi. Però no es pot acabar si abans no sé què va passar durant aquella hora maleïda. Ja ho recordaràs. I ara fer les fotocòpies. Sí, i esperar la nit. Que ja arriba i massa de pressa. No cal córrer. Tens por? Déu-n'hi-do, més que mai. Sí, jo també. Diria que ens acostem al final. Serà una nit molt distreta. Molt. Què, doctor? Com ha anat? Tres. Déu-n'hi-do. Adéu-siau.